Què de què? Jo soc de la ràpida, per començar. Sí. No, és que m'havien dit que venia l'alcalde d'Amposta. M'havien dit, l'alcalde d'Amposta s'assembla una mica a Richard Gere. Doncs li posem la detective humana. Però no és l'alcalde d'Amposta? No, ja ho veig, ja. A mi em recorda més a l'Alfredo Landa. No li digui en compte, per favor, l'alcalde. Home, no. Han actuat Alfredo Landa, li ho veu. No, ¿usted tiene algún mote por el alcalde? ¿Sabía si le dirían algo? No insultes. No, però alguna no li va dir mai... No sé si la recordaria. No, ja. Per mi de la entrevista, jo, per favor, és que jo vull dir que de bé, no és per fer-me el pilota, sinó és perquè es mereix. No. Bé, si un dia un moment té una estoneta, li presento una altra vegada, com si no passés res, i tornem, ¿vale? Vosaltres feu un error, vinga. Què passa? Vols una Què passa? Señoras... Algo més solemne? Algo més solemne. No, més solemne. Señoras y señores, han vingut a celebrar nosaltres 2.000 programes Senador a Madrid, exalcalde d'Amposta durant 20 anys, Joan Maria Bosch, un fort aplaudiment. Al mínimo senadors, també. Com està Madrid, vol la solemne. Però solemne una cosa, solemne... Doncs què sé, el Madrid ara? Has estat al rei una vegada? I què tal, com és campechant? Sí? Ja ha posat una volta en moto? No, ja s'ha sabut com la moto va ser empezar. Sí. No se sap on va. No se sap. El bribó. I ja que està a Madrid. Los políticos que els veu més, no? Esperanza Aguirre si el veu també. Tan com és? Sí. Com sembla. Sí. Tan liberal. Té dos cares. Una quan porta calcetins i l'altra quan porta colors. I com a helicòptero un altre. No, ja no posem junts. Una cosa. Perquè, clar, quan veus els polítics a los que vienen a los peladeros veus en persona. Los injertos de bono se veuen bé així, se noten, no? Se veuen i, a més, jo vaig estar l'altre dia en un sofà de periodistes i ell ho reconeix. No eren bé. No, doncs per així, perquè no havia que esclar abans de quan, un tractament de consciència, però havia quedat bé, trobava molt simpàtic. Simpàtic? A mi que pensant. Té la mateixa veu del rei, tot. El que passa que ell no surt en moto sol. No, hòstia, el tanque. ¿Saben los de Madrid lo que s'Amposta? Si tu dius Amposta, ¿saben identificar quin del va passar? Sí, perquè els Machado, els Cuico, de vegades, al final, diuen feu callar des que parla d'Amposta. Així que ho deixes a tot Amposta ja. Saben perfectament. No m'ha agradat la intro. Jo crec que es mereix, perquè vostè es mereix com no. Que surti que i li fem una altra almenys. Podem estar tota la nit així, si vol. Una altra almenys, que no te deixo malament, que és l'alcalde d'Amposta. Ex-alcalde, però jo sempre serà l'alcalde. Sí, ja farem alguna cosa més polític, no sé. Sí, vinga, l'última, i si no ets... Poseu les piles, per l'amor de dos. Vinga, com si no haguéssim fet res. Senyores i senyors, ha vingut a celebrar avui els 1000 programes aquí a la Liga Ampostina Senador a Madrid. Exalcalde d'Amposta durant 20 anys. Això sí, un fort aplaudiment per Joan Maria Bosch! Ja està, no se nota. Los de Convergència no hi ha un cas. Està bé. Quina era? Té una... Jo més ben vaig passar, ja sabeu que avui fa 75 anys que va néixer Elvis Presley, avui 75 anys. Ja, jo ja em vaig passar més al pop, ja, els altres ritmes... T'agraden més. Parlant del PP,
i de la crispació, que sabeu que la crispació que fan aquesta gent. Jo vull fer una pregunta sobre els plens d'Amposta. Sabem, tothom coneixem, que els polítics, sigueu un color diferent o un altre, a ple sempre esteu, que si tu, que si jo, que si no, no sé quantos, culpa teu. Sí, després aneu a la ràdio per declaracions paral·leles, us dieu tot. Fora d'això, fora d'aquest paper o rol que mantenim com a polítics, com és cordial, no és cordial? En general és cordial, a vegades te costa ser cordial, depèn dels nivells de les administracions. Al Senat hi ha una cordialitat extraordinària. Sí. La gent, a vegades la proximitat fa que això sigui més difícil, però en general s'ha de mantenir la cordialitat i defensar l'estabilitat. Sí que no hi ha bon problema. Podem veure un de l'oposició que fa des de la manca amb la lenta al mig de la platja? No, això és més difícil. És més difícil. A mi el de l'oposició no m'hi veurà. Jo no m'agrada estar tampoc li faré sortir, però m'ha dit un pajarito, una gaviota, que vostè sap cantar. Que vostè sap cantar i que li agrada molt Serrat. Sí. Que cante o no cante? Que cante, m'han dit que és el rei de los karaokes amb paraules d'amor. M'ho han dit. Voleu que canti paraules d'amor? Paraules d'amor, no serà. Conste que me va dir que no m'explicava res del programa. Ja s'ha repetit. I va repetir. Li vaig dir, vols que li digui? No, que jo si cal canto. Dic, doncs vale, vaig explicar. No enganyes a la gent. Que cante paraules d'amor, des d'Albert. Jo li dono una sana. I ells són els... Ells només riuran. Ell. És un sol que he de fer? Vale. Ja no queda més. Vinga. Se queda que diu. I ella em va estimar tant. Jo me l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Com us ho podré dir? Com se va dir? Tot el meu llebrerí. Quan a la llar cantaven només paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres, no en sabien més, tenien 15 anys, no havien tingut massa temps per aprendre, tot just despertaven del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comedians. Paraules d'amor, somnis, tristeses, no en sabien més, tenien